a la 208TV. Avui tenim Triletúlia, Mela, Broc, Mònica Planes i Cortelera i un molt bon entrevistat per començar, però abans les nostres contertulianes, l'Angie Cárdenas, benvinguda. I Rebeca Rodríguez. Hi havia molta expectació per veure el primer capítol de La Fuga. L'Angie està encantada, diu que la trama és bona. Sí, a mi em va agradar molt perquè, a més, tenim un realitzador que ens va dir home, pot ser interessant. Pot ser interessant. I sí, ha estat interessant. Jo crec que li agrada l'Ochoa, que és el protagonista de la sèrie. L'Ochoa està força bé. Sí, Però sí que és cert que t'enganxa. O sigui, després hi ha moltes coses qüestionables, però d'entrada, els primers minuts, home, et deixen bastant enganxat, sí, amb expectació. Sí, home, sí, amb expectació. El que passa és que jo crec que hi ha una fotografia que després comentarem, que surt la noia amb el reclús, i jo crec que aquesta foto l'enxamparan i tindrem problemes. Tindrem problemes, Ja després farem prediccions. Sí. I també Cortelera amb un munt de personatges famosos. De seguida Marta Altarriba, amb les seves notícies, Laura Fa, que està fent les trucades. Però abans vull que veieu aquestes imatges perquè ha estat el gran personatge del mes i acabo de veure l'ara i juraria que d'aquí 2 anys se'n va al Pol Nord. De moment ha estat capaç de creuar l'Antàrtida des del mar fins al Pol Sud i, a més, en solitari, perquè anava amb un company que malauradament ho va haver de deixar per un tema de lesions, i amb total autonomia. Això no ho havia aconseguit cap espanyol abans. I, esclar, són més de 1.000 quilòmetres en solitari. Has d'estar molt preparat físicament per suportar temperatures de fins a 42 graus sota zero, però també mentalment, perquè no et creues amb ningú. De fet, crec que només es va creuar amb una aventurera anglesa. Sí, però els darrers 5 dies. Els darrers 5 dies. Es tracta de passar el Nadal, de passar el Cap d'Any. Es tracta de conviure amb tu mateix i, a més, exposat a qualsevol petit problema que pot, finalment, produir un gran risc. Home, de fet, si vas acompanyat d'alguna persona, et pot ajudar. Qualsevol lesió, qualsevol entrebanc, qualsevol caprici de la natura, qualsevol escletxa pot ser irreversible. L'Albert Bosch amb nosaltres. Fort aplaudiment. Pots anar caminant? Albert, un plaer. Hola, gràcies, Pol Sud, m'encanta. Pol Sud, exacte. Sí. 1911-2011, centenari. Ara t'escolto. Tu podries anar caminant ara sense problemes fins a on? Home, a Sevilla, no? Més o menys deu ser la mateixa... El tema no és anar caminant, el tema és arrossegar un xaval que pesa 130 quilos. 130 o 140 quilos. Sí, perquè va créixer. Després, quan va marxar el Carles, em vaig quedar el material comú que portàvem repartit, el necessitava. Suposo que molta gent t'ha seguit. Estic convençut, perquè a més el teu blog té una gran acceptació i molta gent ja sap de què va, però pels que encara no ho saben, l'aventura estava pensada per 2 persones inicialment. Sí. Però, malauradament, quan portàveu molt poc temps, una lesió va fer impossible aquest duet. Sí, i clar, creuar el Pol Sud en solitari, que ja es fa, sobretot els noruecs, hi ha gent i tal que ho ha fet, és molt complicat. Però hi ha una cosa més complicada, que és fer un solitari sense haver-ho preparat o previst així, perquè mentalment és una mentalització que necessites de llarg termini. Mentalment i logísticament. I logísticament és diferent. Jo portava una tenda, ai senyor, que semblava un palau. Però esclar, hagués portat una cosa més petita, tot ho adaptaries. Però haguessis anat sol, tot sol? Mira, em va saber molt greu, evidentment, que abandonés el Carles, per lo que suposava per ell, pobre nano, d'il·lusió i tot, i per mi, de riscos. Però va estar una gran oportunitat. Perquè, clar, soc pare de 3 fills, una mica de responsabilitat, una mica de seny tinc, una mica, me'n quedo una mica. Sí, però has de fer una mica boig, també, per anar-hi, no? Sí, clar. Si no hi ha un punt de bogeria, no hi vas. No ho fas. Però des d'aquí no hagués decidit fer-ho sol. No haguessis decidit. Per responsabilitat, no per ganes, a vegades. Però, clar, quan estava allà m'ho vaig trobar, les circumstàncies eren aquelles i les vaig aprofitar, amb la qual cosa també va ser una oportunitat de viure aquesta experiència en solitari, que el que ens agrada l'aventura és molt interessant. Tu recordes perfectament el moment del comiat, com t'acomiades del teu company i com ho pacteu o com ho dieu? Sí, bueno, tampoc vam pactar res, senzillament ens vam despedir. Jo sabia que per ell havia estat molt dur, perquè a vegades és més fàcil abandonar quan t'has trinxat una cama, que no hi ha més remei, que no pas com ell, que podia caminar, el que passa és que se li carregava el taló d'una manera que no podia realment fer el que havia de fer. I per un moment vas pensar per un moment, me'n vaig amb ell? O tenies claríssim que continuava? Tenia claríssim, a no ser que ell m'hagués necessitat, que no era el cas, podia valdre's per si mateix perfectament, de que jo estava perfecte, tenia el material adequat i em feia il·lusió. I a més estava molt compromès, que si patrocinadors, que jo mateix, la família, l'equip que em va ajudar a muntar-ho, almenys intentar donar el màxim. No havia donat el màxim. I amb aquests reptes has de donar com a mínim el màxim. I ja trobes que només has fet 31 quilòmetres i et queden
1.150. Si fa un vèrtic, això. Un pèl desigual, no? Fa un vèrtic, dius... Realment no... A vegades aquelles frases tan senzilles que són filosofia barata, a vegades en una taula quan prens un cafè, allà agafen molt sentit, no? Allò, per exemple, aquella que deia, si vols, pots. Allà jo no sabia si podia. El que sí sabia és que volia. Volia, feia molt temps que ho preparava. I com volia, tenia l'ambició suficient per superar els obstacles per passar. Ara, esclar, no sabia què passaria. No sabies, però tu et fixaves metes a curt termini. Tu anaves dient, vaig tirant, però possiblement per 4 dies. Després no sé què passarà, no? Sí, perquè 4 dies mentalment i físicament veia que ho podia fer, però clar, 40-50 dies em feia etern, no?, amb el que ens havia costat fer aquells 30 quilòmetres. Llavors em anava fent, com diuen, per menjar un elefant, a vegades, no? Mossegades. Perquè les previsions eren errònies a l'inici. Consideràveu que faríeu un nombre de quilòmetres diaris i després la realitat va ser bastant més inferior, no? Bastant menys, a part de que van tenir una gran tempesta bastant estranya. O sigui, fa fred aquella època, però tant no. Durant 13 dies vam estar a la tenda parats amb una tempesta de neu i vent, però impressionant, de veritat. Feia por, estar dins de la tenda. Pensàvem que inclús que ens podria arrencar la tenda, etc. Crec que la previsió era de fer una mitjana diària de 25 quilòmetres i els primers 18 dies no arribàveu ni als 2 quilòmetres. No, que va, exacte. Els primers dies vam fer 30 quilòmetres en 4 dies de marxa efectiva. És molt poc. Llavors, llavors havíeu de muntar i desmuntar la tenda de campanya cada vegada. O sigui, per fer aquests 2 quilòmetres hauríeu de muntar i desmuntar. No, clar, dividint els 30 quilòmetres pels 15 dies que vam estar parats són 2, però realment de marxa efectiva, vam estar parats a la tenda, de marxa efectiva van ser 4. Passa que la mitjana, clar, la mitjana ens va baixar radicalment. Tu parles de cert confort dins de la tenda. Ens costa d'entendre a nosaltres com pot ser una cosa tan petita confortable. Suposo que és per contrast amb el vent i amb la temperatura exterior, no? Clar, si allà estàs a la tenda i només penses que a casa estan amb la llar de foc, amb tal, primer que et destrueix i després, clar, és una incomoditat total. Però si penses o compares amb com estàs a fora, com aquestes imatges i tal, doncs, clar, és un refugi que, a més, és molt important que hi estiguis bé, perquè és el que t'ajuda a alimentar-te bé, a descansar, a dormir i a estar en condicions de fer 10 hores de marxa el dia següent. La gent que està incòmoda allà i pateix i s'angoixa, no, es tritura. Però no hi ha una tentació de quedar-se més? La tentació que tenen els nens de no anar a escola. No existeix, això? És un dels grans perills. O sigui, encara que no ho sembli, la disciplina no és només hores i físicament està bé. És que quan veus que el vent bufa, que et mou la tenda, que saps que fora estàs a menys 25 o menys 27... I que t'esperen 10 hores. I que no hi ha ningú que et vegi, i dius, va, i a dins del sac estàs molt bé, però un sac de plomes potent, estàs calentó i tal, i t'has tirat allà 4 pets per ambientar el d'allò i tal, doncs, escolta'm, dius, d'aquí no en surto, o una horeta més, perquè a fora pateixes molt. És quan estàs en marxa i ja està, però... I clar, i aquella hora pot ser una altra hora, pot ser el matí, pot ser que perdis un dia, i clar, no, has de donar-te molta canya, no sé que siguin tan tremendes les condicions que arrisquis congelació. Per aquesta zona està prohibit l'ús dels animals, no?, per transportar, per carregar... Sí, ara l'Antàrtida està molt preservada i fins i tot no deixen entrar-hi animals i coses d'aquestes per un tema de possibles contaminacions. Allà no hi ha ni virus, ni se t'infecta res ara, però esclar, tot el que entra de merda queda conservat. In eternum, i qualsevol dia pot d'allò... Però un animal tampoc pot fer servir tu per transportar la teva càrrega? Tampoc. A l'Antàrtida no. Està prohibit? Sí. Aleshores, tu anaves amb un trineu... Sí, l'arrossegava jo. I l'arrossegaves tu? Res més? Sí, res més. I a més, bufant el vent. I sempre de cara. I sempre de cara, a sobre. Sempre ve de sud, excepte els últims 50-60 quilòmetres, que després rula una mica i ve de més d'est, sempre ve de sud. I tu vas cap al sud? I llavors el tema, et congela la barba. Sí. Dius que se sap que la gent allà no ha de dur barba, però tens estris per afaitar-te-la o per què te la vas deixar? No, jo sempre, mira, m'agrada fer les aventures i oblidar-me'n de la barba i tal, i aquí no vaig calcular bé i no vaig preveure això. Havia d'haver portat una petita rasuradora o alguna cosa, perquè en zones polars no pots anar amb barba, perquè és una tonteria, però no la portes a fora, perquè gairebé sempre vas cobert, però clar, el mateix baf del respirar humiteix això i se t'enganxa el buf amb la barba i al vespre ras, no? Com una depilació. Sí, és incòmode. Aquí et veiem caminant hores i hores i hores, el paisatge és bastant monòton. Sí. Tu en què penses? Perquè se't faci el recorregut més curt, visualitzes coses, t'imagines pel·lícules...
He llegit que fins i tot penses el que demanaràs a segons quins restaurants quan tornis amb la teva dona. Sí. Com inverteixes aquest temps? És molt important perquè si t'avorreixes, et canses més, et fa més llarg... Per això t'ho dic. Et fa més difícil recuperar, se't fa pesat, entres en temes negatius. És molt important ocupar-ho. De fet, una de les coses que m'agrada de fer això és precisament poder tenir temps de qualitat per pensar, hi ha gent que busca aquests temes interiors amb la meditació, hi ha gent que amb la religió, jo trobo un camí cap al treball més interior i disfruto de veritat. Passa que no sempre, clar. Hi ha moments que no trobs tema, diguéssim, no trobs tema. I després... O tens repetit ja. Aquest tema ja l'he pensat 6 vegades i t'avorreixes com un estaquirot, I és cert que feies monòlegs? Que anaves fent... Sí, després a mi m'agrada molt, per exemple, xerrades, i a vegades les assajava i m'enfilava i semblava jo l'Obama ja fent discursos allà enmig, de vegades em trobava amb el pal fent allí. Però el fet de pensar en un restaurant i de pensar el que demanaràs amb la teva dona quan hi vagis, no genera més ansietat encara? Sí, però aquí se me n'anava. Jo no volia, però se me n'anava. Tu pots permetre el luxe de pensar en una carn d'olla? Aquí? Encara ara, sí. Clar, és que qualsevol... Te'n dones compte... És una tonteria això, perquè tothom ho sap, que quan les coses no les tens les valores molt, no? I jo valorava moltes coses d'aquí, però moltes no les... Ja m'agradava estar allà, però el menjar em costava molt, perquè m'agrada molt menjar, m'agrada menjar en quantitat, i jo de poder aixecar la mà i demanar un altre plat. I realment, mira, és un dels temes que se me n'anava a vegades per allà. El que passa que sí que vas poder passar embotit, no? O sigui, hi ha una part que se'l van quedar, però una altra sí que tenies. Sí, ens van requisar una part, i per sort portàvem una part amb una altra bossa. I aquesta bossa que duia? Pernil, la que vas poder passar, la que et vas quedar? No, amb bàsicament llangonissa i uns fuets que ens va donar els de Pedregosa, d'aquí. Sí. I l'altre portàvem a l'altre... Mira, vam posar-ho massa i ens vam trobar la bossa amb senyals i tot, i els gossos allà la van olorar i s'ho van quedar tot. Però això vol dir aleshores que anaves sobrat, perquè si vas tenir prou amb el que vas poder passar... Bueno, vaig racionar molt aquell embotit. N'hagués menjat molt i vaig racionar molt poquet. Perquè suposo que és tan important que no falti, però tampoc que no en sobri, no? Sí, jo 20 dies abans d'acabar ja més o menys vaig fer una planificació de dies, per lo que veia, deixant marge, que el anava reduint el marge, vaig fer un inventari de tot, apuntat tot, i clar, el que no volia arribar allà és quilos de menjar que havent passat gana i havent-los arrossegat. Perquè quan menjaves era un doble plaer. Primer, t'emplanaves i l'altra cosa és que reduïes pes. Guanyes. Era una carambola. Hem vist unes imatges on hi ha molta... No sé si és boira, no és boira, no sé què és exactament, però visibilitat zero. Sí. Tu estàs segur sempre que vas ben orientat? Sí, l'orientació és relativament fàcil perquè com no hi ha muntanyes pel mig, no has de buscar passos, colls i tot, pots anar relativament recte, a vegades, evidentment, has d'esquivar esquerdes, esquivar s'estruguis, que són acumulacions de neu, etc. Portes el GPS, que funciona bé. El que passa és que el GPS no el pots portar sempre enxufat i a fora, perquè allà tot el que portes a fora de bateria, en mitja hora s'ha consumit, a menys 30. Després, clar, portes el GPS, mires el rumb, el guardes dintre el cos i després funciones amb brújula. Busques un rumb i funciones amb brújula. Però tu el dia de Nadal tampoc no ho tenies massa clar, on eres. Em vaig liar. No hi havia visibilitat. És que veia la punta dels esquís, literalment, la punta dels esquís tot el dia. Això agota molt, això cansa molt. Aleshores, quin percentatge de realitat expliques tu a la teva família i als lectors de La Vanguardia? Suposo que tampoc no vols espantar-los. Sí. Però t'has reservat algunes coses. Normalment, a mi, he intentat, de veritat, no exagerar massa el tema, ni fer-ho massa èpic, ni queixar-me massa, perquè al final... No has volgut fer de Calleja. No, perquè a mi, home, tu, la gent que ja ho veu, no? I tampoc m'agrada allò maximitzar, perquè al final estic allà, com diu el meu fill, pare, no et queixis, que hi vas perquè vols, no? I també té raó. Sí, exacte. Però és que el dia de Nadal dorms entre dues escletxes i tampoc no tens cap garantia. No, el problema és que hi ha moments com el dia de Nadal, em va passar just a la nit bona, a la nit de Nadal, que estàvem a aquest camp d'escletxes, vaig haver d'acampar allà perquè estava molt cansat. Eren petites, ai senyor, petitetes així, que amb l'esquí no passa res, però és que al clavar la tenda em va obrir una i estava a sobre. Vaig mirar que fos segur, creia que era segur, no vaig canviar la tenda de lloc, però això no vaig dir ni al blog, perquè ho hagués vist la meva dona, ni a la meva dona, perquè, home, que el dia de Nadal fer-la... Només que ella pensar... Jo allà ho veia segur, però des de casa ho podien estar patint tota la nit després, no? El que passa és que l'endemà vaig veure que estava en un lloc que va costar molt de sortir. Però tu vas dormir tranquil·lament? Sí, perquè allà veia segur, vaig mirar-ho bé i eren esquerdes molt petites. El problema és que no sabia ben bé on estava i l'endemà vaig veure que hi havia unes esquerdes molt grosses, una d'elles que em va costar quilòmetres de trobar un pas,
mínimament segur o que quedi mínimament segur per passar. Però tu com saps que això aguanta? I que no cedirà? Ho mires amb els pals mateixos i Quan veus piques. si està sòlida la neu. Quan piques, no, suposo? I si més no treus l'esquí, fas com de sonda, perquè no portava unes sondes d'allò, i al final... Et vas permetre algun caprici per ser dia de Nadal? Sí, vaig fer un menú, el menú... Va ser un menú especial. El menú de lo milloret que portava allò, un formatge camembert que m'ho guardava feia 10 dies, que era molt bo, un mousse de xocolata de postres que m'encantava... No, com els liofilitzats són bons, són aliments Perquè bons. veig que el dia de Cap d'Any vas fer servir 12 avellanes en comptes de raïm. Sí, no em vaig trobar, tu. No m'estranya. Mira que vaig voltar, Però no hi va haver bona collita allà a l'Antàrtida de raïm aquell any, tu. Sí. Expliques que en tants dies només et creues amb una persona, no? Una persona, una aventurera anglesa. Sí, el dia 42, si mal no recordo, ja força a prop del Pol Sud. Sabíem que teníem probabilitats de creuar-nos, perquè la base, ella feia servir la mateixa base com a coordinador de logística, i diuen, tens la Felicity tal, i igual us trobeu, i per quin meridià ve? I em sembla que em van dir pel 83, i jo anava pel 80, i me'n vaig anar una mica a la dreta, i al final ens vam veure, feia un dia de visibilitat, un punt. Però vau parlar? Sí, 10 minuts. Vam creuar 10 minuts, jo li vaig preguntar com era el terreny fins allà i tal. Clar, perquè ella tornava, no? Sí, ella feia al revés, sí. I mira, va ser l'única persona que vaig trobar en 48 dies. I no la vas convidar amb una mica de formatge, i ella tu no... Una cervesa? No, perquè la gent va per feina, i clar, tothom allà... És com, jo per exemple, a vegades m'havia proposat algun mitjà de fer alguna trucada durant la marxa, i només em vaig fer dues, dic, mira, depèn que faci molt bon temps, i enxufaré el telèfon 5 minuts, perquè no vols perdre temps, i a més, clar, és que et congeles. I el tema de les recàrregues, perdona, com va? O sigui, el tema de les bateries, tot això... No sé si... no es veu, aquí no es veu. Portava una placa fotovoltaica que la portava normalment al trineu, perquè així la controlava, si feia molt vent o el que sigui, el trineu, i l'anava canviant, si el sol, l'anava canviant el sol, l'anava canviant de costat perquè agafés més potència, i només els dies de núvols o de boira no carregava, els altres dies anava carregant. I jo que puig voltor no tinc wifi i no puc connectar-me a internet, i tot això no suposa cap perill a l'Antàrtida? Tu sempre estàs connectat. Sí, tinc un telèfon satèl·lit, em portava dos, per si de cas. Hi ha més cobertura a l'Antàrtida que hi ha una bona cobertura de satèl·lit, sí. Hi ha una bona cobertura de satèl·lit, només d'una companyia, perquè hi ha altres companyies que funcionen per tot el món, allà no funcionen, i sí que puc... Bueno, si portés una antena potent, podríem connectar-me a internet. El que passa és que amb el telèfon aquest només puc enviar e-mails amb un format molt comprimit, fotos amb molt baixa resolució, etc. El perill de les lesions, qualsevol contractura, qualsevol petit problema, que a la vida quotidiana no suposa cap entrebanc, aquí és definitiu. Sí, definitiu per abandonar. Per abandonar. O per entrar en un risc que hauries de vigilar, no? Però més que res, per exemple, les congelacions estan sol tens molt més perill, perquè a vegades podria produir una congelació i estar sol, no sé, perds un guà i un company no et pot agafar un altre guà i donar-te'l i protegir-te, coses així. Però les lesions, clar, s'ha de vigilar molt, perquè en tantes hores i en moviments tan bruscs, clar, no és constant, el moviment és brusc, doncs si tens una petita lesió, clar, has d'abandonar. I això què representa? Quan tu abandones fins que no arriben al rescat, quin temps pot passar? O quina garantia tens que efectivament t'han localitzat, t'han sentit, saben el teu problema? Si estàs bé, clar, el donar l'alarma, o sigui, tenim un sistema de rescat, que això està molt bé, amb una assegurança que ens va costar molt d'aconseguir, perquè val molts diners un rescat. De fet, teníem només rescat mèdic. El que passa que ells mateixos el que no volen és tenir problemes ni haver de treure tios d'allò. Després és molt fàcil justificar però com estàs tan fotut de tot arreu, no? Vull dir, vas d'això. I el que passa és que s'ha de ser conscient que un rescat allà pot tardar de mitjana entre 2 i 4 dies, de mitjana. Vol dir, igual poden venir immediatament, igual tarden, mira, els dies que vam estar mancades a la tenda, en 10 dies no haguessin pogut venir. O sigui, si és una contractura no passaria res, però si és un atac de cor... Sí, o un apèndix. Jo em vaig treure l'apèndix 2 mesos abans d'anar, voluntàriament, sense allò, perquè, clar, un atac d'apèndix, una peritonitis, en 48 hores te'n pots anar al calaix i no et venen a buscar. O sigui, vas fer això només per poder anar sense... Sí, preferia estar tranquil, perquè tinc un parell d'amics que, bueno, el de la Mata, el K2, van morir per una peritonitis, i un americà que conec també li va passar alguna cosa en van. I el tema de la roba, per exemple, o sigui, no pots anar amb un gran maletón. Com t'organitzaves? Has de condensar molt i ser molt pràctic. Jo, per exemple... És que fa gràcia que diu que només va fer servir uns mitjons que el dia que se'ls va treure caminaven sols. Si van anar sols cap a l'escombraria, pum!
Un parell... Però per què no els rentes i te'ls guardes com a record? Home, aquests mitjons són històrics. Sí, ho penso, sí, però és que... Jo crec que encara que el rentar jo crec que és impossible, hauria de comprar una rentadora nova després. Val, però els futbolistes conserven la samarreta del primer gol, del primer partit, o sigui, uns mitjons que han fet una aventura extraordinària. Si són els mateixos mitjons, dos parells. Un dia canviava i tal, i s'acaba els altres i tal i tal. Això per quant de temps vas estar fora? Calçotets vaig canviar-me 5 vegades. Vas canviar-te 5 vegades. Quant de temps vas estar fora, més que res per fer el 67 dies. 67 dies a sobre el gel. I la roba interior, el que és la malla interior... 12 dies per calçotet. Per calçotet, sí, ja sé que és una mica porc, però és que, total, encara que te'ls canvis, tornen a estar igual al cap de 3 dies. Però feies allà, com tot es congela, tampoc no. Feies allò de girar els calçotets o no? No, no. Feies 6 dies cap a un cantó i 6 cap a l'altre. No ho arribava a fer, però... I d'altra banda, suposo que fer les necessitats fora a 43 sota 0 deu ser... Això és el pitjor. O sigui, el que és el pis, cap problema, perquè ho fas a dins la tenda amb una ampolla i buida, després fes un foradet a l'avancer, ja està. Però fer la cosa grossa és complicat. Has de ser molt precís, ràpid, i de veritat, l'apretón, ja. Sí, has de parar l'apretón, allò ho provarem, ho provarem, portar-se a la revista, no. Però, Albert, de vegades això no es pot preveure ni es pot programar. De vegades trigues 2 minuts o pots trigar 5. No sempre ets tan automàtic i precís. S'entreno, això, s'entreno. Entreno de molts anys. Entreno psicològic. És important. Ser eficient amb això és important, anar ben regulat a l'hora i tal. Perquè si has de sortir al vespre, estàs a dins del sac, equipa't, refreda't, complicat. És millor moments o d'entrar a la tenda o de sortir a la tenda. Jo crec que és una de les coses que tinc més talent. Sí? Sí. Està bé, o sigui que el tens ben regulat. Però amb això tinc cert talent. Ell diu que les motivacions, els motius pels quals va fer aquesta expedició eren un repte, viure al món, un viatge interior i aprendre. Els 4 punts els has assolit? Sí. Els 4 sí. Aquí assolit d'una manera màxima. Aprendre perquè és que, clar, estàs constantment desenvolupant conceptes, veient les actituds. És una passada. I el viatge interior aquí, imagineu-vos, quasi has de vigilar, has de posar el freno perquè arribes massa lluny amb aquest viatge. I viure al món és això. Per exemple, a l'Antàrtida, ara, mira, hi ha turistes de luxe que paguen $30.000 i els porten al Pol Sud. Estan 3 hores al Pol Sud, fan les fotos i l'han vist. Però, clar, experimentar l'Antàrtida d'aquesta manera, viure la immensitat, l'extrem que és, la puresa, la bellesa, és bestial, és una manera de viure al món. Tu creus que et canvia el caràcter cada cop que tornes de viatges d'aquest tipus? Sí, de fet ho busco. Jo busco, més que canviar, jo diria evolucionar, no? Perquè, a més allà, el xulo és que penses moltes coses, intentes agafar noves actituds tu mateix, i comprometre-t'hi. Però, esclar, a més, són compromisos molt forts, perquè allà estàs sol. O sigui, o t'enganyes amb tu mateix o no enganyes a ningú. Allà no és per fer el fantasma. Quin compromís has adquirit allà, un d'ells? Bueno, per exemple, he treballat molt la coherència, no? A mi és molt difícil, perquè és molt difícil ser coherent. És una tonteria, però fer el que dius, el que penses, és molt difícil en moltes coses a la vida. I després hi ha moltes coses que a vegades no actuo. He treballat molt això. Després, a nivell professional, o sigui, estic molt compromès jo soc emprenedor, de fet treballo en projectes d'inversió i només vull treballar, ja fa 5 anys que estic evolucionant cap aquí, només vull treballar projectes que beneficin el medi ambient. No que siguin sostenibles, que reciclem el paper, no, que siguin directament productius per una millora amb el medi ambient. De fet, hem creat una organització empresarial que es diu ecoemprenedors.cat, que va en aquesta línia, perquè ja que creem riquesa, i negoci, i benestar, però sempre, no solament amb un respecte, sinó amb una actitud de millora. I això m'ha nascut d'aquí, perquè abans, fa 5 anys, mirava, és rentable això, doncs va, ens hi posem o no ens hi posem. Ara no, ara ha de ser rentable, és la meva feina, però ha de ser rentable d'una manera. I això és molt, i ho aprens així, perquè si no, no té sentit, perquè estar en llocs naturals tan especials, si no aprens i no et fa canviar i no et fa respectar-ho més, només vas a fer-te la foto. No val la pena. Tot això, tu tens molt temps, però després com es compatibilitza amb la teva parella? Tu has estat 60 dies, has pogut pensar, has pogut rumiar, has pogut aprendre, canviar, però la teva dona o la teva parella no ha viscut això. Aleshores, quan tornes al dia a dia, no hi ha un desfasament? Bé, ho vivim molt junts, ho vivim de manera... Ja el projecte el fem junts, allà ens parlem cada dia, ella és la coordinadora de tot l'equip, mira que tinc equip, tot això, però al final ho coordino a través d'ella, ho fa...
ho vivim, fa un sacrifici important. Però ella ha de fer el dia a dia amb els nens, Sí, anar a sí. escola, Sí, Sí, el perquè tu sopar... vens net, però ella, per més que l'informis... No, però ara, mira, ella ara aquest any farà un viatge també amb un grup que fan a vegades viatges, s'anirà 10 o 15 dies. Fa 2 anys me'n va anar una setmana, 10 dies a Rio de Janeiro, tu, als carnavals. No, Tu. Ella sí que en I sap, dic, l'any que ve eh? vaig Ella jo, i patir em va dir, no. no, tu te'n vas a l'Everest, al desert, però a Rio de Janeiro sol no hi vas ni en de conya. conya. Això sí que és perillós. Al moment de l'arribada, hi ha alguna rebuda? Hi ha algun bienvenido? Algú et dona... Ostres, no, em sembla... Bueno, pancartes va haver alguna que van fer els nens i tot això. Sí. No, més hi ha una però rebuda. dic quan acabes l'excursió. Al Pol Sud. Al Pol Sud. No, que va. El Pol Sud està habitat amb una base nord-americana que investiga això dels neutrins i tal. O sigui, hi ha gent, diguéssim, i a vegades hi ha, o es coincideix com aquí, vaig coincidir amb uns americans que feien l'últim grau de la Terra, no? Que em van fer una rebuda molt maca i tal. Però el xulo va ser que, arribant allà, a més em vaig colar, especialment una mica em vaig estalviar quasi 1 quilòmetre per anar recte, perquè s'ha d'entrar per un lloc, hi ha un protocol per entrar a la base aquesta. I vaig tallar una mica allò, i quan arribava allà va venir un tio corrent cap a mi, i dic, ja l'he liada, la primer una bronca. La primer una bronca que no havia d'haver passat per aquí, perquè hi havia coses i tal. I arribo allà i em diu, ¿eres Albert Bosch? Un tio en castellà, i dic, sí, no, això... I ara què he fet? Hola, soy... ja no recordo com es deia, i tal, un manyo. I et va convidar a una cervesa? Em va convidar a formatge. A formatge, sí, va. la cervesa com la portava jo, la vaig treure jo, perquè portava una estrella, i molt trempat, i, ostres, va ser una Els rebuda patrocinadors molt... es van comportar bé, Estrella Damm es va comportar bé. Sí, molt bé. A més, em va comportar un cert sacrifici, havia de portar sempre un parell o 3 d'ampolles que no es congelessin dintre el sac, I com també les bateries. Però bueno, vaig poder brindar i em feia il·lusió i tot això. Sí. Respecte al París-Dakar, és molt més perillós el que has fet o no? Ho dic perquè al París-Dakar, malauradament, hi ha morts. Sí. Sovint, també aquest any. Home, jo crec que el París-Dakar amb moto és molt dur. Tu l'has fet 8 vegades? O no? 8 vegades, 2 amb moto i 6 amb cotxe. 6 amb cotxe. En cotxe és molt més agradable, molt més divertit i el perill baixa radicalment. Però amb moto és arriscat, és molt dur, estàs molt sol i sobretot passa que cada vegada es converteix més en una carrera pura i s'abandona una mica la part d'aventura, no? Però quan corríem per Mali, per Mauritània i Níger, ostres, era bestial. Bueno, bestial. M'agrada més que Sud-amèrica. M'agrada més la part d'aventura que la part de cursa, pròpiament. I alguna cosa es podria fer perquè no es produïssin accidents mortals, com passa, malauradament, gairebé cada edició? Home, prenen moltes mesures i ho fan molt bé i controlen molt, per exemple, els passos per població, i és molt difícil que passin coses, cada vegada en passen menys amb gent d'espectadors i tot això. El que passa és que és un esport de risc i, clar, al final es va ràpid i és molt difícil que un motorista, al final, hi ha moltes mesures de protecció i tampoc ha de ser... Aviam, si és una activitat d'aventura, una activitat de risc, si pretens buscar la seguretat total, queda't a casa i juga amb la cònsol. Virtuant també l'esperit també de l'aventura. Exacte, vull dir, també s'ha de gestionar. El que passa és que cada vegada van més ràpid. Pensa que l'any passat jo vaig estar amb un bugui sol i el Nani Roma corria i sortien camions davant seu, anaven més ràpid els camions que el Nani Roma. És perquè surten... És impressionant. Saps el que és un bitxo de no sé quantes tonelades corrent a sac? Clar, aquell camió, quan vol que li passa alguna cosa, és moltes probabilitats que es facin mal. 2 coses per acabar. La primera, hi haurà llibre, o hi haurà pel·lícula, o hi haurà documental d'aquesta experiència teva? Hi haurà un documental molt xulo, a més, em sembla, perquè està fet per un que és director de cine i de clips, de videoclips i tot això, el Joan Rietbe, que és un tio de nivell. Dic de nivell perquè, a més ho ha de ser perquè li he portat molt poc material. Es pensava que li portaria targetes I no n'hi ha així. tant. I no n'hi ha tant, perquè gravar sol és molt difícil, gravar en aquestes condicions és molt difícils. I a més és molt xulo perquè no anem només a l'esport i a l'esforç, sinó ho enllacem amb una sèrie de valors i de superació, inclús amb una nena amb la que estem fent un disc, que l'han trasplantat a pulmó 2 vegades i té molt talent per cantar i composar, i ara és la meva gran aventura.
aquest any és intentar fer aquest disc amb aquesta... O sigui, una noia que no té pulmons. No, que li han trasplantat dues vegades. Dues vegades el Ara té pulmó. un 70% de capacitat pulmonar, però és que té molt talent per composar i per cantar. I hem fet una cançó, a l'Everest, ella em va dedicar una cançó, la vam editar i tot, i ara intentem fer un disc sencer. És una aventura, a mi en aquest cas, un projecte que em fa molt... no esportiu, i ho hem enllaçat amb això i aconseguir els teus objectius, no? Perquè gent... Jo he pres, perdó amb això, però he fet molts projectes sols i he pres molt de superació i tot, però on he pres més és fent el Dakar, per exemple, amb un noi que vam cadira de rodes, que vam ser el primer equip que conduint amb les mans al món acabava el Dakar, escalant a l'Everest amb un noi que es va fer tallar la cama per poder ser una altra vegada alpinista, perquè va quedar inútil, i se la va fer tallar, va dir, jo vull ser esportista. Va superar això i vam fer l'Everest junts, amb aquesta nana que ha viscut tota la vida en hospitals, li han trasplantat el pulmó dues vegades i ella vol ser cantant i ho serà. I ho serà. I està il·lusionadíssima amb això, i el pulmó és una circumstància. O sigui, perquè fer aquestes coses quan estàs bé té mèrit, però quan tens les circumstàncies en contra a la vida i superes gràcies a tenir il·lusions i projectes, és brutal. Jo m'enamoro d'aquesta gent i em dona una energia... La gratificació final és molt més gran. Quan estàs allà i penses, sí, estic patint, però... Ostres, i aquesta gent... Perquè la gent es queixa molt, però hi ha gent que... I curiosament, tots tres són d'origen molt humil, no han tingut allò grans psicòlegs ni gran d'allò, però projecte, tenen il·lusió. La il·lusió ho mou tot. I per acabar, el Pol Nord. Ja sé que no és un repte imminent, però segurament a 2 anys vista possiblement sigui el proper, no? El problema és que veig difícil, és com una cosa que tens allà molt atractiva i que t'està dient vine. I és difícil esquivar-lo, és difícil. I a més sap que sóc un home fàcil, en aquest sentit, no? Vull dir que tampoc té gaire mèrit. Et deixa seduir ràpidament, no? Sí, convèncer-me a mi no... Una darrera qüestió. Quant de temps abans esteu preparant el projecte? Quan dius vaig i ja començo a fer el viatge, la preparació de quant de temps estàs Ara hauries de pensar ja amb el Pol Nord. Jo ara em dono fins a l'estiu per decidir si ho converteixo en un projecte o no, perquè quan ho converteixes en un projecte has de ser un killer, de treball, molt treball. I ara vull disfrutar aquest, relaxar-me, oblidar-me una mica de gel, perquè... Sí, perquè dius que no suportes que la gent vagi de blanc. Estàs tan fart de veure... Escolta'm, jo mai he estat antimadridista especialment, perquè millor que guanyi el Barça i tot, però ara sí, escolta, que els treguin d'allò perquè... No, però el tema és que si ho decidim a l'estiu, ens posem a treballar i tot, i serà pel 2014, o sigui, gairebé un any i mig, 2. Tant de temps has preparat? Sí, primera perquè, clar, la part física, la gent sempre es pensa, això és molt... La part física és la més fàcil d'entrenar, perquè és el que ens agrada, és un hàbit, però busca el pressupost, busca, no sé el pressupost que serà, però 120 o 150.000 euros, segur. Avions, helicòpters, logística... Busca tot el material específic. Allà no pots tenir res de més ni res de menys. I has de tenir-lo adequat. I és molt difícil. I això no es troba una botiga d'aquí. En un 8.000, tu hi vas i qualsevol botiga de Barcelona tècnica gairebé compres... L'equipament el compres. I te'n vas. Això no. La gent busca els companys, busca... Molt complicat, molt. Són projectes... Això és un pla d'empresa. Cada vegada és un pla d'empresa. I no t'aniries mai amb la teva dona? No, fer aquests projectes no, perquè a ella li agrada l'esport, però no patir d'aquesta manera. Ella, per exemple, vaig anar a l'Everest i va venir fins al Camp Base, fer el trekking. Estem preparant una cosa, poder per l'Antàrtida, fer una cosa, un programa més d'educació mediambiental, i ella poder vindrà de coordinadora, però coses... Ella patir tant... Els teus fills són petits encara, no tenen 7 anys, 9 i 11. 7 i 9 i 11. Quan tingui 15 et demanarà ser company teu de viatge, ja ho veuràs. Com m'han vist pringar tant... I la responsabilitat que tindràs doble. De fet, un diu, jo vull ser com el pare, i l'altre diu, quin rotllo ha de ser com el pare, no? Sí. Aquí teniu l'adreça electrònica que hem anat posant durant l'entrevista, perquè imagino que la informació la inclous aquí. Sí, correcte. A la web, vols dir. Al web, efectivament. Albert, un plaer. Un plaer i moltes gràcies, de veritat. I benvingut. Moltes gràcies, felicitats pel programa. Gràcies, Albert Bosch. Porteu un aplaudiment. Tornem de seguida després de la publicitat a la Tortellera. Fins ara mateix.